has i amarg els teus enemics. Ets la forta tempesta d'abril, el sol que esclata les flors, un oasi amarg pels teus enemics, l'esporta que brilla la nit. Seràs aquella que vas voler ser, seràs la tres volent. Per nosaltres el mercat significa proximitat amb el producte i amb les persones. Hola, jo sóc la Laura i per mi treballar al mercat m'encanta. M'encanta el dia a dia, els meus companys, el tracte amb la gent. De fet, és l'única feina que he tingut sempre perquè la parada era de la meva mare i he continuat amb l'activitat i m'agrada molt estar al mercat. M'agrada molt la vida, la gent del poble i m'agrada molt. Em preguntes què és per mi el mercat. T'ho resumiré en una sola paraula: vida. M'omple moltíssim el treballar al mercat i tenir el tracte diari amb tota la gent que entra, que surt i que arriba un moment que és com la teva família. ¿Qué significa a mí trabajar en el mercado? Pues a mí trabajar en el mercado me da vida, porque trabajar de cara al público es muy gratificante, porque sí, tendrás días muy malos, pero recompensa que vengan clientes preguntando por ti, preguntando qué te pasa cuando estás triste, y eso pues a la larga gusta que te pregunten. Y luego trabajar con unas compañeras como las que tengo no tiene precio, porque yo lo digo, para trabajar contenta tienes que estar tú a gusto y contenta, porque ya que tienes que ir a trabajar es muy duro trabajar 8 horas amargada y aburrida. Y luego, tema independencia, considero que una mujer tiene que trabajar sí o sí. Lo necesites o no, tienes que trabajar, porque así tú eres independiente, puedes hacer lo que quieras. O sea que me gusta mi trabajo y me gusta trabajar. Siempre me ha gustado mucho el trato con la gente y en el mercado municipal hay gente muy buena. Per a mi, treballar al mercat és anar amb la meva segona família. Mi trabajo en el mercado es mi forma de vida. Me encanta el trato con los compañeros y la clientela. Lo paso muy bien. Un oasi amarg pels teus enemics. Ets la forta tempesta d'abril, el sol que esclata les flors, un oasi amarg pels teus enemics, l'esporta que brilla la nit. Seràs aquella que vas voler ser, seràs la tres voltes rebel, seràs un puny alçat al vent, i tu sols tu faràs vibrar 5 continents. Aquella que vas voler ser. Hola, Montse. Hola, què tal? Bé, i tu? Molt bé. Escolta'm, volia fer-te unes preguntes sobre la feina de la dona i sobre el mercat, vale? Molt bé. Llavors, la primera pregunta seria: quants anys portes al mercat? El juny farà 32 anys. 32 anys. Sí. I amb aquests 32 anys, que són molts anys, quins canvis has vist amb el treball de la dona al mercat, en el sentit, qualsevol sentit, Sí. Hem millorat. La dona sempre ha tingut ulls i cares, sempre ha sigut més que els homes. Els homes més bé ha sigut l'amo i venir a arreglar qualsevol coseta, però la que ha treballat és la dona. Aquí és més de dones que d'homes. Creus que el món dels paradistes dona heu gaudit d'algun tipus d'ajuda? No. En el sentit de maternitat, en el sentit de qualsevol ajuda del govern? No. Aquí en el mercat poques ajudes. Les dones que han tingut criatures, si són propietàries, elles han tingut que venir a treballar al cap d'una setmana o 15 dies. I la dependència és diferent perquè la llei els ha protegit. Però aquí les paradistes, si estem malaltes, quan són autònomes, tenim que venir a treballar seguida que ens trobem una mica bé. O bé. Què opines quan es parla de corresponsabilitat? O sigui, tu estàs treballant aquí, portes 30 anys treballant aquí, però has tingut que portar a casa teva? T'han ajudat a casa teva? Has trobat això
Ara actualment sí que s'ajuda molt a l'home o a la dona. No s'ajuda, se reparteixen la feina tots dos. Però a l'època meva, no. El meu home treballava en una empresa i jo treballava aquí. Quan arribava a casa, jo tenia que fer les coses. Ara actualment sí, el meu home al ser retirat, doncs sí que m'ajuda a alguna, però a la casa l'he portat sempre jo. I les dones de la meva edat, que treballàvem aquí, el mateix. La Leo del Bacallà, te diria moltíssimes dones que quan han treballat les 8 hores aquí, quan han arribat a casa seva, han continuat la feina. I l'home ha fet el justet. El justet. Ara no, Ara ha canviat gràcies també que nosaltres eduquem. Sí, fem veure els nois. Intentem educar. Sí, perquè jo tinc 2 nois i tots 2 fan la feina igual que les dones. Que encara falta molt, per això, però intentem fer-ho. Hem sigut essencials els primers moments de la pandèmia. Com ho has viscut, això? Primer, m'agradaria que parlessis del principi ben bé, quan no n'hi havia mascaretes, quan no n'hi havia guants o així. És el sentit de dir, d'aquí hem passat a ara, que sembla que no tenim ja cap importància, que ja no torna a no donar-se el valor que teníem abans. Com ho veus? Al principi, com no sabíem el que era, doncs amb molta por. No havia, és veritat que no havia mascaretes i els empresaris tampoc donaven mascaretes, ens els tenien que fer nosaltres. Ara no sabíem si anava bé o anava malament. Nosaltres ens anàvem a fer mascaretes perquè teníem que portar mascaretes, però no n'hi havia. No sé si al principi aquells van anar bé o ens van contagiar o van contagiar els altres. Ara és molt diferent perquè ja sabem més coses que al principi. Ara no tenim tanta por, perquè tot el dia la televisió ens explica les coses que van bé i que van malament, i és sobre la marxa que hem après nosaltres com és el coronavirus. Jo l'he tingut, ho hem passat molt malament i tinc moltíssima por a tornar-lo a agafar. És això. Creus que com a persones essencials, que hem sigut tan essencials, ens han deixat una miqueta abandonats amb el joc de posar vacunes? Amb el puesto de dir, doncs, és normal que hagin posat primer els infermers, doctors i de primera línia, no? Però tu creus que ens han deixat una miqueta oblidades en aquest sentit? Sí, ens han deixat oblidades perquè pensa que les caixeres dels supermercats, la gent que treballa per al públic, la gent que treballa a les fàbriques, la gent que ha de pujar en un autobús i en un metro, aquests tenien que ser els primers, considero jo, que s'han de posar les vacunes, perquè aquests han d'anar a treballar, han de portar els cèntims a casa seu per poder menjar. Aquests eren els primers. I torno a dir, els que treballem encara al públic tindrien que ser els primers. I ara ja com última pregunta, i així ja te deixo d'anar, és explica'm què sents tu, què significat té per tu la feina que fas aquí? O sigui, te sents realitzada com a dona, t'omple? Explica-me. A mi la feina que faig m'omple molt perquè m'agrada molt treballar cara al públic. Realitzada, sempre he estat una dona realitzada perquè sempre he fet moltes coses. Sortir de casa meu, anar a gimnàsia, cosir, vull dir que jo ja me sento una dona. Fa molts anys que me sento realitzada. Això de la dona del 8 de març, abans m'agradava més perquè era el dia de la dona treballadora. Tindrien que ser cada dia el dia de la dona, no solament un dia a l'any, no, cada dia. Jo ja m'hi sento cada dia, no me fa falta que me remarqui el dia 8 de març, que soc una dona, no, soc 365 dies. Per tant, sí que me sento molt realitzada per la feina que faig, per els amics que tinc, per la gent que parlo tot el dia aquí al dematí. En general, soc feliç a treballar. És una feina que m'agrada molt fer. Moltíssimes gràcies. Ara se sent bé i ara que ella vagi fent. La Montse, 31 anys al mercat, és una dona empoderada, emprenedora, penso que no li falta per res. Gràcies, Ai, som de la mateixa bombolla, quasi. Sí, treballem totes dues al mateix puesto. I portem les mascaretes. Això, vinga. Vale?
Gràcies. Adiós, Marcos. Com voleu que el món no canti a favor d'aquell gat? 8 de març és cada dia per judici. Para mí, trabajar en el mercado ha sido y es toda una evolución, tanto personal, social y profesional. He aprendido más en un año en el mercado que 10 en una tienda haciendo el mismo trabajo. Sempre he viscut el món del comerç del peix. Ja els meus avis i després els meus pares han venut peix a Palamós. Jo continuo el negoci i m'agrada la feina al mercat, arribar-hi quan encara és fosc. Muntar la parada mai no és igual, depèn del peix que hi ha cada dia. I oferir producte fresc i de proximitat és un orgull. Les fresses i les olors, el xivarri, parlar amb un altre. Però la relació de tants anys amb els companys de feina, amb els clients de totes les edats, és molt enriquidor. És un goig tenir clients que et tenen confiança i que valoren l'esforç d'oferir-los el millor peix. El mercat és la gent. Bueno, pues para mí trabajar en el mercado es una satisfacción. Me gusta mucho el trato con el cliente. Siempre tienes cosas nuevas con las que hablas cosas, te explican sus problemas, tú le explicas los tuyos, tú los puedes ayudar a veces, ellos te ayudan a ti. Y bueno, tenemos un muy buen horario en el mercado y creo que es una manera muy digna de ganarnos la vida. Y bueno, luego respecto a los compañeros, tengo muy buenos compañeros en el trabajo. Aparte hay algunos que son inclusive más que compañeros porque al final les coges mucho cariño. Son muchas horas juntos y bueno, a mí me enorgullece bastante estar trabajando en el mercado y estoy muy contenta de trabajar aquí. Me siento bastante realizada como mujer y como persona. El mercado pues para mí significa mucho. La verdad que no me gustaría perderlo porque aparte del súper compañerismo que hay entre todas nosotros, que para mí es súper importante, que somos como una gran familia, pues el tener que ir cada día al mercado, a trabajar, a mi puesto de trabajo, pues para mí es súper, súper importante. Bueno, me siento realizada, me siento bien, estoy a gusto allí, ya te digo, con las compañeras de trabajo también muchísimo y estoy muy bien, la verdad. Llevo mucho tiempo ahí en el mercado, he hecho buenas amistades, con los clientes también, súper bien, me los quiero mucho y bueno, el día a día pues genial, genial en el mercado, la verdad que muy bien. De cada so que reviurem des de l'ombria. Impossible l'utopia de conviure amb igualtat per justícia i llibertat. 8 de març és cada